Jordi sense Franco es va celebrar amb la mateixa pompa oficial que quan vivia el dictador. On es va notar la diferència va ser al carrer. Va ser el primer Sant Jordi de llibertat i de gent al carrer, de moltíssima gent al carrer, i una cosa impensable. Aquell Sant Jordi, comparat amb el d'un any enrere, no té res a veure. Tan impensable com viure el primer Sant Jordi sense Franco va ser tenir a les mans el primer diari en català després de la guerra. I és que l'idioma havia estat severament perseguit. Durant la dictadura, el català va ser suprimit de les escoles i de l'administració. Es van castellanitzar els noms dels carrers i dels pobles i només se'n va tolerar l'ús en l'àmbit més privat. 37 anys després teníem una altra vegada diari en català. 37 anys de penúria espiritual i catalanista. L'Avui era un projecte una mica de tots, era un projecte de país. I per això aquella festa va ser una festa unitària. En Barcelona se celebran, como en toda España, elecciones para procuradores en Cortes. A aquestes eleccions franquistes de l'any 71 hi van concórrer també representants del catalanisme més militant del moment, que es van atrevir a competir amb els candidats oficials, Eduard Tarragona i Joan Antoni Samaranch. Jaume Vilalta, advocat i de Reus, es va presentar per Tarragona. Però si no podreu, home. Però hem d'intentar-ho. Comprens què és el que vam fer i com és lògic i evident, no vam sortir. Los primeros resultados provisionales barceloneses acumulan el mayor número de votos a favor de los candidatos don Juan Antonio Samaranch y don Eduardo Tarragona. Un diari era una arma que no teníem i que necessitàvem per poder explicitar el que pensàvem i el que volíem dir. Si no tenim mitjans de comunicació propis, no cal que anem enlloc més, perquè no podem guanyar. Això va ser una de les raons per les que vam intentar treure a l'Avui. Josep Espar, dedicat al negoci de la pelleteria i advocat, va crear la societat Premsa Catalana amb 9 socis més. Però calia recollir més diners i també pressionar Madrid, que vetava qualsevol diari en català. La solució que va idear va ser mobilitzar la gent del carrer. És un poble que demana i es paga el diari. Es van crear uns talonaris amb participacions de 1.000 i 10.000 pessetes i es van fixar el repte de recollir 60 milions de pessetes. Havies d'agafar primer el teu llistat d'amics coneguts i començaves dient, escolta, estem intentant treure un diari en català que es dirà Avui. A tu t'interessaria participar-hi? No m'hi vaig pensar gens. No hi vaig pensar gens. Va ser per un company de feina de la Caixa que Francesc Cabré, veí de Riudecanyes, es va subscriure al diari. Jo sabia que volia llegir el diari en català. Ho sabia des de molts anys. El que passa que les situacions no eren propícies. I normalment la gent et deia que sí. Per què? Perquè ja ho deies només a aquelles persones que tu sabies que eren d'un catalanisme aprovat. Comprens que n'hi ha moltes. Però, a més, un diari és un signe d'identitat. I, per tant, doncs, el que li importava poc un diari en si, el que se li importava era Catalunya. La campanya de l'Avui ens va servir molt també des del punt de vista de la creació de partits polítics. Això és una cosa que és evident. Per què? Perquè buscant la gent de l'Avui veies la mentalitat de la gent i deies aquest sí, aquest també, aquest també. Todos los catalanes son una mierda. La frase, pronunciada l'any 59 per Luis de Galinsoga, director de La Vanguardia, va provocar el boicot al diari i la crema d'exemplars. Els instigadors eren un grup de joves de classe mitjana alta, vinculats a cercles catòlics i amb un fort sentit de país. Això que tenia per veure si veiem mal de debò el règim. Si això dura 2 mesos més, em deia jo a mi mateix, si això dura 2 mesos més, farem pupa de debò. El Jordi Pujol per nosaltres era el líder, la persona que aglutinava tot el moviment. Galinsoga va ser destituït i Franco va visitar Barcelona per asserenar els ànims. Però el governador civil els va tornar a crispar en prohibir en l'últim moment el cant de la senyera al Palau. Qui són aquests ocupadors del nostre país que ens fan jugar al joc de que ells els hi dona la gana, a ordeno i mando?
Doncs si ell diu ara el canteu, però ara no el canteu, doncs nosaltres ara el cantem. Els fets del Palau van acabar amb detencions i Jordi Pujol va ser empresonat per haver difós un pamflet contra Franco. Però l'engranatge va continuar funcionant. Home, era un esforç d'aquests, doncs, de mirar de reconstruir el país, allò que m'hi dit fer país, no? Fer país, fer Catalunya, construir Catalunya, fer coses concretes d'aquelles que necessitàvem. Primer, per salvar-nos com a país, com a identitat. Segona, per construir un país normal, no? Per fer-ho calia tenir mitjans propis i saber vendre el català, sobretot a les noves generacions. Van crear Cavall Fort per als més petits i per als joves van promoure la nova cançó i Adixa, la discogràfica que va servir de plataforma al moviment. I la llengua qui fortuna callades que parlem ningú no vos comprèn solament en Catalunya. Ja feia 2 anys que promocionaven l'Avui quan van descobrir l'impacte del missatge audiovisual. Ens van venir a presentar un sistema per vendre i carai tu, quin miracle, tu per si això és el que nosaltres necessitàvem. Amics, estem promovent un diari en català. És un instrument que ens cal per normalitzar la nostra llengua. L'audiovisual aquest té uns quants truquets grossos que eren macos. Sempre enganxaven. Quan la parla és un clam, quan la parla és un fet. Algú vol algun talonari? I hi havia aquell moment d'impàs que diu, a veure si ara no surt ningú, però després els mateixos que volien el talonari feien una mica de suspens i aixecar el dit. Jo. En el moment que sortia el jo, l'altre, jo també. Es van arribar a aconseguir 31.000 comptapartícips que, a més, es comprometien a subscriure's al diari durant tot el primer any. Va ser un èxit espaterrant i els hi havíem obert el cor. Això mateix. És molt difícil, d'obrir el cor. S'entra pel cor. Però per nosaltres ens era fàcil perquè nosaltres ja li posàvem el cor, també. I això es nota i s'encomana. Però el cor es posa quan realment un país existeix i no el poses tu. El posa tota una sèrie de gent. És que el país no l'hem inventat ni tu ni jo, ja existia. Cercs, Gerona, Sant Baudilio, Banyoles, Sant Quirico de Sabadell... Aquí és on la imposició del castellà resultava especialment agressiva. I també és on primer es va actuar un cop mort Franco. Era un insult canviar els noms de les poblacions, no? Això és intolerable des d'un punt de vista democràtic, no? Xavier Mitjans, que militava en el PSAN, es va citar de nit a la rotonda d'entrada a Mataró. I més o menys aquí on som ara hi havia un rètol gran que deia Gerona, França. I érem 2, ja ho vàrem fer tard, devien ser a les 4 de la matinada. I vam anar amb pots de quitrà, de pintura negra, vam posar la I. Hi havia un altre rètol i ens en vàrem anar cap allà amb els pots. I quan vàrem arribar allà ja ens van enfocar, el Manos Arriba, vam llançar els pots per allà. Primer vam intentar córrer, però després ja va Manos Arriba i Manos Arriba. I llavors ja van venir i ens van posar les manilles i ens van carregar el cotxe. Llàstima que ens van interrompre la feina. En canvi, els soferts habitants de Cassà, víctimes de tota mena de bromes, van preferir una altra grafia menys catalana, per raons força evidents. El dia 10 de setembre, coincidint amb la celebració de la Diada Nacional de Catalunya... L'any 77, a Manresa, aquest grup de joves ja es van atrevir a retolar els carrers del barri en català, a plena llum del dia, i a fer-ne, a més, una pel·lícula. Feien moltes coses que hi havia la sensació de que es podien fer, o sigui, que no es podien fer, però es feien. Perquè si les feies, no passaria res. Però era aquesta sensació, més que de risc, d'actuar una mica, i ara que es vegi que això es pot fer i no passarà res. Perquè, esclar, el procés aquell d'enganxar
de posar la qual impacte, esperar els 10 minuts allà que ens veiem així. Engomar aquí i engomar el paper. I quan estava eixut, també hi havia una sensació de que allò, o canviaven la placa, que és el que tard o d'hora que l'havia passat, o ja no s'arreglava amb aigua calenta, allò quedava definitivament allà, I efectivament va durar molts i molts anys, Buenos días. ¿Qué desea? Vengo a presentar la documentación para inscribir una publicación periódica. ¿En qué lengua se editará el periódico? En lengua catalana. Razónelo. I aleshores va ser allò que se'm va acudir, perquè el catalán forma parte del acervo cultural común. Jaume Vilalta demana el permís al juny del 75. Com a aval, aporta una llista de 31.000 comptapartícips. Però per fer més pressió, també han buscat el suport d'artistes de renom internacional. Anar a veure el Miró i que et faci el cartell del diari Avui. Anar a veure el Tàpies i que et faci una donació. Amb el Dalí no li vam demanar. El Dalí era client de casa, de la pelleteria. O sigui, un dels abrics més macos que té la Gala, que tenia la Gala, va sortir de baix. Però el Dalí no sintonitzava clarament amb tot això, no hi sintonitzava. El Fons d'Art de l'Avui, amb més de 400 obres, serveix també com a aval econòmic del projecte. Però fins que Franco no mor, no els concedeixen el permís. És el gener del 76 i el primer que fan és demanar a Josep Faulí si vol dirigir el diari. I jo em vaig fer periodista, sobretot, per restituir a la meva societat el dret i la realitat de tenir premsa en català. I també s'escull una data de sortida, el dia de Sant Jordi. Només tenen 3 mesos de coll, però hi ha massa por d'una involució. No sabíem què passaria el dia següent. Per tant, es va creure que si hi havia el permís i la possibilitat de sortir, valia la pena de sortir avui, perquè demà no sabríem què podria passar. No teníem periodistes, no teníem res. Ens donen el permís al gener i volem fer el diari al mes d'abril, és de bojos. Maria Favà treballava al Diario de Barcelona com Josep Faulí i és una de les primeres periodistes reclutades. Em va fer molta por perquè vaig pensar que el meu nivell de català era molt inferior als altres companys. Jo vaig estudiar sempre en castellà, aleshores no se m'acut res més que anar a l'hemeroteca i repassar els diaris dels anys 30. Diaris que em penso que em van acabar de deprimir, perquè aquell català tan diferent del català que es parlava als anys 60 em devia deixar absolutament morta, Les generacions que es van educar durant els 40 anys de la dictadura només van poder aprendre castellà. Quan Franco va guanyar la guerra, el català va passar a ser una llengua totalment prohibida a les escoles i molts mestres es van haver d'exiliar o van ser depurats pel règim. No va ser fins als anys 50 i 60 que algunes escoles privades es van atrevir a esquivar la prohibició i van començar a ensenyar català d'amagat. Una de les pioneres va ser l'Escola Talita. La directora, Teresa Codina, va idear una contrasenya perquè els inspectors no els agafessin per sorpresa. Repartia un manyoc de llapis, amb l'argolla aquella de paper que porten els llapis, a cada nen. Feia venir un nen de cada classe i dona això a la senyoreta, dona això a la mestra. La mestra, quan rebia el manyoc de llapis, ja sabia que havia de traduir l'escola. Quan de cop i volta la professora es posava a parlar en castellà, volia dir que havia arribat a l'inspector i volia dir que nosaltres, si entrava el senyor a la classe, aleshores ens havíem d'aixecar totes i dir buenos días. Montserrat Verdura era alumna de Talita i recorda que en un temps rècord es feien totes les operacions de camuflatge. Quan venia l'inspector es posava la foto del Franco en la classe. Això és una cosa que et queda supergravat, no? No sé gaire com ho devia penjar, però la qüestió és que l'inspector va dir: a ver, esto colóquenlo bien. El Santo Cristo en medio, la Virgen a la derecha y el Generalísimo a la izquierda. Y no me hagan aparejamientos extraños. L'estratègia va anar funcionant bé fins que un dia un petit detall els va delatar. Una de las vegades va dir: sí, claro, en las clases cuando he entrado todos hablaban castellano, pero aquí se respira en catalán. Després vam trobar que a la porta que donava al pati havia quedat un cartellet que deia: tanqueu la porta, si us plau.
amb tot aquest canvi d'escola, allò ens havia passat per alt. Talita va rebre l'ordre de tancar l'escola, encara que després es van fer enrere. Però en aquells anys els problemes per ensenyar català no eren només legals. Però al començament no hi havia llibres. Hi havia llibres de llengua en català, dels d'abans de la guerra, temps de la República, i l'altre, el material, nosaltres anàvem espigolant d'un lloc i de l'altre. Els llibres ens els feien. Va ser el pare d'unes alumnes de Talita qui, conscient d'aquesta mancança, va crear La Galera, amb títols de referència com el Zoo d'en Pitus. I d'altres editorials s'hi van sumar de seguida, però tampoc els mestres de català tenien la preparació adequada. Llavors pensa que estudiava a la universitat, però encara no es podia estudiar filologia catalana, que aleshores, en aquest sentit, era l'Òmnium Cultural qui feia aquesta feina supletòria. Òmnium, una entitat privada creada per salvar la llengua catalana, engega l'any 69 la campanya Català a l'escola. A Madrid s'està debatent una nova llei d'educació i un diputat es refereix al català com un virus para el alma. Això escalfa l'ambient i cada dia hi ha noves adhesions a favor de l'ensenyament del català. La llei acaba acceptant las peculiaridades regionales y el cultivo de las lenguas nativas, una escletxa que Òmnium aprofita per introduir professors de català a molts centres públics. Però es van trobar amb reticències. Hi havia algunes escoles que encara es respirava, diguem-ne, el franquisme més ranci, i aleshores en aquestes escoles públiques és on s'havia d'anar a fer totes aquestes batalles, no? D'això en deien anar a fer missions. A Carme Alcoberro, Òmnium la va enviar l'any 74 a fer classes a la Zona Franca. Aquesta canalla, quan nosaltres arribàvem aquí, a mi em deien la catalana. I alguns em preguntaven si venia de Catalunya. Vull dir que no havien sentit mai el català. Les 2 hores de català a la setmana que Òmnium ofereix gratuïtament tenen cada cop més acceptació i es pressiona els ajuntaments perquè assumeixin aquest cost. A Barcelona va ser el regidor Jacint Soler Padró, advocat i economista, qui ho va abanderar. Era l'any 75, a les acaballes del franquisme. Vaig presentar una moció, una proposta, que era l'ajut a la llengua catalana de 50 milions de pessetes. No era una cosa que figurés a l'ordre del dia. O sigui que tots ens vam trobar amb la sorpresa de la petició del senyor Soler Padró. Bé, jo crec que per ell va ser un cop d'efecte de voler ser ell l'únic protagonista d'un sentiment català. Portava el discurs escrit, perquè aquells constància, diguem-ne, davant de la història del que estava fent, i vaig començar a parlar en català, i llavors el senyor Bermejo, que era el secretari d'aquella època, va dir, no, senyor Soler Padró, usted no puede seguir. Per què no puc seguir? No, perquè vostè ha de seguir en castellà. Però escolta'm, això on t'ho posa, no? Diu, no, hi ha una disposició de l'any 30, o sigui, no una disposició del Franco, no, era una disposició de l'any 30. Pere Llorenç i Mercè Carbó van ser dels 18 regidors que van votar que no i que van impedir que la proposta prosperés. Llorenç era regidor en representació dels botiguers i Mercè Carbó, la mamà del Millón, s'havia fet famosa en guanyar el concurs de televisió Un Millón para el Mejor. Volia els diners per cuidar una filla deficient i també va entrar en la política per defensar aquesta causa. El dia del ple, a Mercè Carbó la va sorprendre la gran expectació periodística que hi havia. L'estrany va ser que a mida que entràvem, quan arribàvem davant d'aquesta, suposo que davant d'aquesta columna, d'aquest mar tan preciós, ens van fer una foto individual a cada un. Un moment, tac, foto. Un moment, tac, foto. No ens ho havien fet mai. I aquestes mateixes fotos van sortir publicades al Diari de Barcelona, els 18, com una espècie de caça i captura. Llavors, a partir d'aquí, va haver el gran daltabaix, l'endemà se'n va enterar tot Barcelona. N'era una reunió amb un cap de vila. Els regidors del no es van veure arrossegats per la sacsejada social que va provocar la notícia i fins i tot la Trinca els va dedicar un tema. Que voten, trololololololó, i voten que no. Ui, allò va ser tremendo. Jo li puc dir que a mi em donava la sensació de tornar a estar el 6 d'octubre de l'any 34. Que em vaig rebre de cops i de coses i vaig viure, realment va ser, jo diria que quasi dramàtic.
I deien al meu pare i a la meva mare que a la seva filla li fotrien un tret. Catalans aquesta gent, dient no ha dit que sí. Fotem-los un monument i ara que no ve d'aquí, que el pagui l'Ajuntament. Aquell no va ser un gran sí històric. Cap dels 18, de veritat. Cap va dir que no al català. En absolut. Jo en dic Mercè, Carbó i Colomer. Soc de la Plana de Vic. Els meus fills es diuen Jaume, Jordi, Pau... No, segur que no va ser un nom català. Estic convençut, no jo, ni els 17 restants, cap d'ells volia dir no al català. El ressò va ser tan immens que fins i tot el governador civil els va convocar a tots 18. Ens va cridar per clavar-nos una bronca. Perquè Burrus també ens ho va dir ell, que havíem donat ales al català. I jo vaig dir, home, si és que tots ho hem fet amb bones intencions, i recordaré sempre les paraules de Martín Villa, les buenas intenciones no valen. En política no valen. Allò va generar, diguem-ne, el consens ciutadà d'aquells que no representaven a ningú, i allò realment va ser un ressort important, diguem-ne, que va generar, diguem-ne, que el procés democràtic s'accelerés, no? L'única cosa que vaig fer va ser plegar. Dels 18, sóc l'única que vaig dimitir. Alguns diuen que va ser un malentès, que no sé què. És possible que plegui per un malentès, perquè estava en un moment en què no era cap heroisme votar que sí, sap? És a dir, i no vull treure mèrit als que van votar que sí, però ja no era un heroisme votar que sí, entén? Ostres, això realment està molt canviat, Però molt canviat, és que no té res a veure. Jo diria que allà a aquell racó hi havia el meu despatx. Sí. Recordo que hi havia moqueta, ara no hi ha moqueta, Bueno, les redaccions sempre són molt marranes i molt guarres. I la nostra era molt pobreta. La primera redacció de l'Avui s'instal·la a l'edifici del Noticiero Universal, on ara hi ha unes oficines de la Generalitat. El somni dels promotors és fer el Le Monde català. La preocupació del director és treure un diari fidel a dues premisses. La catalanitat i la democràcia. Som conscients que som un diari únic i, per tant, no ha de ser un diari d'un sector, sinó un diari de tots. Allò no era un diari de partit. Entre les persones que li van donar suport des del principi hi havia gent de totes les ideologies i de tots els colors polítics. Jordi Pujol i amics del Jordi Pujol, sí, hi participaven. Però també hi participaven socialistes. I tot el PSUC era catalanista. Tot. Alguns ho eren d'acord, com per exemple el Guti, el Gutiérrez Díaz, ho eren d'acord. I és maco, fixa't. Gutiérrez Díaz, catalanista fins a la mèdula. Després ja van venir els desencantaments, diguem-ne, però en aquell moment, no? En aquell moment tots anàvem al mateix barco. Aquí havíem de dir vaixell, no? Però tots anàvem al mateix barco. La nit del 22 d'abril entra a màquines el primer Avui. Va ser necessari que s'acabés físicament el franquisme perquè sortís el primer diari en català després de la guerra. Segurament és dels moments més intensos de la meva vida. Era l'Avui, eren els meus 25 anys, era que havia aconseguit la feina que havia somiat des de petita. Era allò tocar el cel amb la mà, no? Va ser una de les satisfaccions més grans que després d'haver-me casat, de tindre la filla, potser és la satisfacció més gran que he tingut a la vida. Vaig arribar a casa a la nit, tard, no sé, a la 1 o a les 2, em vaig trobar que sobre el llit algú, la meva dona o algú m'ho devia enviar. Algú em devia enviar això i la meva dona m'ho devia enviar, em vaig trobar amb l'Avui de l'endemà, del dia 23, no? Em va fer molta il·lusió. Em va fer molta il·lusió. I recordo sobretot molt la sensació de veure la cara dels pares d'haver aconseguit una cosa que semblava impossible. No se sabia quan duraria aquell diari, però almenys el número 1 hi era. Quim Ribas tenia 12 anys. Els seus pares havien col·laborat a fons en el projecte i aquella nit se'l van endur a l'Avui. Llavors, quan realment va sortir el primer diari tot sencer, va ser com tenir una cosa molt important, com tenir un tresor. Va ser d'una
diguem-ne, d'una plenitud espiritual, veure que la gent estaven esperant el diari, era increïble. Això era tanta satisfacció com el diari mateix, diguéssim, perquè volia dir que en principi no el feia sol i que no era una aspiració d'una gent esma perduda, que no sabia on anava, sinó que era una aspiració col·lectiva. Aquest diari només ha estat possible perquè és un diari que té un poble al darrere. Llavors jo vaig pujar a sobre i em vaig agafar a la reixa i havia de dir que a Catalunya podria tornar a tenir un diari els que creiem en Catalunya. Hem de procurar que aquest país recuperi els trons! Un país sense trons ha d'aguantar moltes cabronades! Visca Catalunya lliure! Visca els països catalans! Visca! No ens pararem! No! Estàvem canviant el món, efectivament, i a més l'estàvem canviant en català i des de Catalunya, no? Refrasejant una mica la frase aquesta futbolística, no? Del més que un club, no? Doncs jo crec que l'avui a la sortida era més que un diari. Jo crec que la gent molt majoritàriament realment va prendre una mica el diari, que era com un símbol, oi? En fi, la sardana, Montserrat, la Rosa Sant Jordi i el diari Avui. Albert Abril i un amic seu, aficionat al cinema, van decidir immortalitzar aquell Sant Jordi. Quina impressió us ha fet la sortida al carrer del diari Avui, el primer diari en català? Mira, et diré, m'estic acostant als 40 anys i era una cosa nova que no havia en cap moment pensat que la cosa es pogués realitzar. Doncs millor perquè aquí ja som catalans i un diari en català que jo mai l'havia vist almenys. I tu? Igual que ell, perquè és que a mi m'agrada més llegir en català, perquè soc català. La primera impressió al rebre el diari doncs, va ser aquella, tots com allà al menjador, aglutinats a l'entorn del diari, quan ja el vam rebre, i mireu, i mirant jo sé que la meva primera impressió va ser decebedora. A casa dels Govern, Esparreguera s'opta per deixar l'avantguàrdia i passar-se a l'Avui, però en Robert, amb 11 anys, no el convenç. La sensació no és gens agradable, o sigui, és esquela, no?, una mica aquesta composició, i hi havia molt poca foto, era bastant trist en aquest sentit, o feixuc. El diari és, en aquell moment, segurament, el diari més mal presentat de Barcelona, segurament que sí, però és que els mitjans que teníem no donaven per fer miracles, diguéssim. El contingut global tampoc era una cosa que diguessis hem tret un producte acabat sencer, no. Es veia que tenia deficiències. Tots sabem i tots hem de reconèixer que no era això el que volíem. Però per alguna cosa havíem de començar. D'aquell primer número se'n fa una tirada extraordinària de 90.000 exemplars, però s'esgota molt aviat. L'exemplar d'en Quim, que ha anat passejant tot el dia, ara sí que era un tresor. Fins i tot a la tarda que vam baixar amb l'escola a celebrar el Sant Jordi aquí, el diari venia amb mi perquè era una il·lusió. I a última hora, que en els quioscs el diari ja s'havia exhaurit, em van arribar a oferir diners, però no, el diari va seguir amb mi fins a casa. I després també ens trobàvem molta gent que agafaven el diari i els hi costava llegir-lo. Estaven tan acostumats a no haver llegit en català des de feia molt temps que els hi costava de llegir. Clar, no havíem llegit mai un diari de cada dia que digués cloenda del... Clar, parlaven aduc, llurt, ja no ho deia ningú això, i ara tampoc es diu, no? És que ni en la llengua literària ara es diu llurt ni aduc, ni cinyell de ronda ni vaga de la brossa. Es considerava que si les paraules es recuperaven i s'escrivien, a la llarga es pronunciarien, a la llarga es divulgarien. Era una mica el lema de l'Espriu, salvem tots els mots. Era el primer que arribava, per tant, això per mi era sagrat. Això era el dogma. Si està aquí, està bé, no? Després sí que amb els anys dius, meu senyor,
quina literatura hi ha per aquí, no? Tot estava per fer, diguéssim, tot començava. El català encara era una llengua oficial, ni molt menys, m'entén? De manera que calia ser molt rigorós en aquell moment, de manera que el diari neix amb un rigor potser exagerat, però que jo crec que era lògic en aquells moments, diguéssim. Això també s'ha criticat molt. Deien que era més eina que diari. Jo penso que les dues coses. Va ser una eina de normalització importantíssima i va ser un diari. L'Avui ja s'havia fet el seu públic i s'havia estabilitzat en 50.000 exemplars quan en Jaume Vilalta va assistir a la recepció que el rei oferia als editors de diaris. Un cop acabat tota la cosa, sento que m'agafen del colze i que me'n retiren fora del grup i jo, aquesta, digo, oye, Jaume, ¿por qué no publicáis algo en castellano en el Avui? Señor, hemos estado 50 años esperando poder publicarlo solo en catalán. No, si yo os lo digo para que no os peleéis, señor, en Cataluña y por nuestra lengua jamás nos pelearemos. Les reticències cap al català es van prolongar durant la transició. Aquell estiu del 76 va ser Adolfo Suárez qui va tornar a donar ales al català en negar que es pogués ensenyar en aquesta llengua. Algú s'imagina que es pugui ensenyar química en català. Va ser un error d'un home que no coneixia la realitat. Venia a dir que en català no es podia fer ciència. La tesi, la gran tesi, la il·lustre tesi d'aquesta, la bajanada, vaja, d'aquesta. Totes aquestes informacions doncs, eren, diguem-ne, editorialment, és a dir, combatudes fins a les últimes conseqüències, no? En aquest sentit, avui va fer una feina de defensa de la llengua doncs, impecable. Impecable i implacable. La cooficialitat del català no arriba fins l'any 79 amb l'Estatut i el 82 s'institucionalitza l'ensenyament en català. Però el carrer no acaba d'agafar embranzida. Jo intento parlar-lo, però no m'ajuden. Demani que li parli en català, i té dret. Depèn de vostè, de tots nosaltres. I a primers dels 80 s'engeguen campanyes de conscienciació com la de la norma. El que també es mobilitza és el gremi de botiguers. Servei d'assessorament del català, digui'm? Sí, pel rètol, Sí, senyor, sí. Polleria, sí, és correcte, Perfecte, sí. Però millor potser que li posés gallinaire, És més català, sí, és més correcte en aquest cas. Al capdavant de la iniciativa, com a president del gremi, hi ha Pere Llorenç, un dels regidors del No. Es va fer una gran campanya, es va canviar molts rètols, molt. Tot sembla oblidat i Convergència l'inclou en les seves llistes electorals, però les bases del partit el boicotegen. Llorenç es torna a retractar públicament, però no serveix de res. Ja fa 29 anys i encara estic marcat ara. És a dir, sempre que hi ha hagut qualsevol cosa que jo hagi sortit a la llum pública, ha sortit aquest tema. Ha sigut una creu que he arrossegat. Fa només 8 mesos, el president Pujol li va concedir la Creu de Sant Jordi. Jo sempre he dit que aquesta creu de Sant Jordi concedida em treu l'altra creu d'haver estat acusat durant tants anys del no català. L'Avui ha estat amenaçat de mort més d'un cop, però 28 anys després continua sortint al carrer. Ara hi ha una operació per sanejar els deutes del diari i fer-lo viable econòmicament. Josep Faulí va abandonar el diari un any després d'haver-lo tret al carrer. Va ser cap de premsa de la Generalitat amb els presidents Tarradellas i Pujol i l'any 86 va tornar a dirigir el diari. Maria Fabà s'ha estimat més continuar treballant a l'Avui, mentre que Ricard Fité està ara de corrector a l'edició en català del Periódico, el diari de la competència. Josep Espar i Enric Cirici continuen units en la mateixa lluita. Fundació de la Sardana, Defensa del Català a Europa o Conèixer Catalunya són iniciatives que ells impulsen. Xavier Mitjans treballa ara al Centre de Normalització Lingüística de Mataró. Com ell diu, ara em paguen pel mateix que abans em detenien. Ramon Fontdevila és regidor de Cultura de l'Ajuntament de Manresa. Milita a Esquerra Republicana, igual que l'Agustí Lleida, que és regidor a Fonollosa. L'Enric Roca no s'ha dedicat a la política i treballa de tècnic de cultura a Manresa. Jacint Soler Padró va tornar a sortir de l'anonimat l'any 91, quan treballadors i petits accionistes de la seda el van acusar de ser l'home de palla d'una multinacional holandesa que havia abandonat l'empresa a la seva sort. Què passa?
23 de febrer de 1981. El tinent coronel Tejero i 200 guàrdies civils van entrar violentament al Congrés dels Diputats. Mentrestant, a Catalunya, uns mantenien la calma... El que jo no tenia en absolut no em pensava fer, suposant que hagués realment la sublevació, hagués convertit en una sublevació general, això, era fugir o anar-me o no amagar-me. I d'altres estaven disposats a plantar cara. Llavors jo tenia en el calaix de la meva dreta, m'havien posat una pistola que jo no tenia ni idea de com funcionava allò, una pistoleta petita, i al darrere de la cortina una escopeta de caça. Van ser 18 hores de por, la jornada més dura de la democràcia. En el pròxim capítol de...